t'aprofito per rebre'ns a casa vostra, al barri de la Florida. Quants anys fa que viviu a Santa Perpètua? Uns 52 anys. 52 anys. Han canviat molt les coses des que vau venir? Moltíssim. Quines són les coses que han canviat més, per exemple, en el barri de la Florida? Al barri de la Florida, precisament, que ha vingut molta gent, han fet cases noves, els carrers els han arreglat, que abans estaven fatals, no? I pràcticament res més, perquè la vida es fa a Santa Perpètua. L'únic que ens ha posat aquí al costat el tema al cap, no? I el de més, tot s'ha d'anar a Santa Perpètua, aquí. Però entenc que, per exemple, la construcció del passeig va ser un punt important per unir la Florida amb el nucli de Santa Perpètua. Sí. Sí, des que hem fet el passeig sembla que estem a Santa Perpètua, que abans era com si estiguem un poble a part. Quan vau arribar aquí entenc que poques cases hi havia, més enllà de la vostra. Poquíssimes. Veuríeu la diferència entre les cases que ja estan construïdes fa 50 anys i les que s'han construït durant aquest temps. Sí. Ha canviat massa Santa Perpètua? Ha canviat a bé? Ha canviat malament? Bueno, ha canviat crec que per bé, perquè hi ha moltíssima gent, hi ha molts comerços i hi ha més vida que no hi havia abans. D'on veníeu vosaltres quan veu venir a Santa Perpètua? Veníem de Barcelona. Per què vau escollir Santa Perpètua? Bueno, vam escollir perquè jo vinc de Lleida, de pagesos, i a vindre aquí em va semblar que m'hi trobaria més bé, no? Quina és la primera impressió que us veu endur quan veu arribar a Santa Perpètua i veu decidir que us instal·laríeu aquí? Bueno, en aquell temps mirava molt, diguem, l'economia, i ho vaig trobar més bé aquí que a Barcelona, i aquí vivia una casa, com veu, i allà vivia un piset i ja està. I vam vindre per això. En aquell moment veu pensar que era una bona opció pel futur de les vostres filles, estar a Santa Perpètua, entenc? Pues no massa, perquè llavors doncs, anàvem a per feina. Jo vaig treballar tota la vida, he treballat a Barcelona i cada dia anar i tornar de Barcelona, no? Però bueno, aquí vam trobar els col·legis i més o menys doncs, hem estat força bé. Què és el que més t'agrada del barri de la Florida? Home, en si, el barri són moltes torres, que no hi ha blocs de pisos. Sí que poder falta l'escofó del poble de Santa Perpètua aquí. Entenc pel que em vas explicant que aquesta diferenciació entre la Florida i Santa Perpètua, aquesta distància no només en el mapa, també a nivell social, és un dels problemes que detectes més importants en aquests moments a Santa Perpètua. Consideres que Santa Perpètua és una ciutat preparada per la gent gran? És un bon lloc on fer-se gran i on acabar de viure? Segons opinions d'uns i els altres. Hi ha persones que no els agrada. A mi sí que m'agrada. A Santa Perpètua s'ha fet entre el llac i els apartaments que hi ha, i això que és un poble per viure-hi. Aneu a comprar al mercat municipal? No gaire. No gaire? No. Per quin motiu? És molt lluny per ella. És massa lluny. I poc accessible. Costa arribar-hi. Sí que està l'autobús que passa per aquí mateix, no? I s'hi pot anar, però bueno, entrant al poble hi ha moltes botigues, no? I anem a comprar per aquí, sí. És una ciutat neta, Santa Perpètua? A trossos. A trossos. Sí. Aquí cada dia passen a netejar, no? A la Rambla. A la Rambla vols dir el passeig? El passeig, no? Que quan vas cap aquí passen un cop cada 15 dies. Ara a l'hivern no, però jo a l'estiu, cada 2 o 3 dies surto i netejo el carrer meu. Tu trosset de carrer? Sí. Per què? Perquè no està net. Recicleu a casa vostra? Sí. Sí. I creus que passa a tot Santa Perpètua? Per aquí no. Per aquí no? Per aquí, en aquesta barri, no. Jo, tot va als containers, per això, i quan he de tirar alguna cosa gros, agafo el cotxe i vaig a deixalleria a portar-ho. Utilitzeu la deixalleria? Sí. Sí, malgrat estar lluny, no? Sí, és el que vaig més lluny en cotxe. A la deixalleria. Està bé que algú ho faci perquè el que passa a Santa Perpètua actualment és que paguem la taxa de residus més barata de tota la comarca
i al mateix temps som el municipi que menys recicla, que pitjor recicla de tota la comarca. I per llei, d'aquí un any, perquè el 2020 ens obligaran a reciclar el 60% i estem al 30%, per tant hem de doblar, no? Exacte. Per tant, és un dels problemes... Sí. No només pel bé del planeta, sinó perquè per llei també ens obligaran a fer-ho i, per tant, cada vegada pagarem més si la ciutadania i l'administració, evidentment, no col·laborem en fer les coses ben fetes. No, jo estic d'acord en això, sí. Per un futur millor per tothom. Sí, clar, i tant. És el que hi ha. Creus que ens deixem algun tema, alguna cosa, algun àmbit que no haguem parlat i que sigui important o que consideris que és important parlar-ne pel que fa a Santa Perpètua? El que sí trobo que entre la gent hauríem d'estar un pèl més units, per el que t'he comentat abans, no? Hi ha molta gent de fora i que en el temps que vivien doncs has d'anar segons el que parles. Per tant, aquesta necessitat de convertir Santa Perpètua en una sola unitat, no en diferents barris. I creus que el fet de tenir un centre cívic a cada barri ajuda o empitjora aquesta situació? El fet de tenir un centre cívic a cada barri segurament fa que la gent del barri no surti del propi barri, no? Jo vaig poc al centre cívic, pel que he dit abans, no? Per la gent que hi ha. Llavors, que seria una cosa bona, que jo sé que hi va molta gent, no? Ho he de dir, no? Que no són del meu drenar, diguem, no? No sé els centres cívics que hi ha al poble, no? A la resta de barris. Exactament, no sé com està. Perquè jo hi vaig molt poquet, no? I l'únic que vaig, quan fan alguna cosa aquí al vapor i al Casal Popular, sí. Si alguna vegada hi vaig, són aquests dos, no? Molt bé, Pepito, doncs crec que no ens deixem res en el tinter, que hem parlat una mica tot el que volíem parlar. Segurament que quan marxem me'n recordaré de coses. Segur que sortiran més coses. Sortiran més coses, tindrem més temps per parlar-ne, segur. Moltes gràcies per l'acollida a casa vostra. No, home, ja ho sabeu, si alguna cosa ho podem fer, doncs estarem amb vosaltres. Ens tornarem ben aviat. Sí. Vinga, gràcies.